Hola, som els nens i nenes de 5è, de l'Escola Víctor Català. Ara us presentarem tot allò que hem après i hem estat investigant sobre el nostre barri, la prosperitat. Aquest any hem hagut d'adaptar el nostre projecte a la situació social i sanitària que estem vivint i les mestres ens han dit que hem fet algunes coses diferents de com ho havien fet els nostres companys i companyes d'altres cursos. Primer vam començar fent-nos preguntes sobre el districte del barri. Vam buscar informació, la vam compartir amb els nostres grups i vam fer exposicions. A més, com que aquest curs hem estrenat el model a l'escola, els mestres ens vam obrir un fòrum on anàvem fent les nostres aportacions, amb tot allò que sabíem sobre el barri. Aquí us deixem un resum de tot el que hem après. La prosperitat és un dels 13 barris situat a 9 barris. L'origen de la prosperitat és la construcció d'unes casetes de planta baixa al voltant d'una benzinera situada als límits de Sant Andreu del Palomar. Les edificacions més antigues que perduren són l'església Santa Engràcia, els carrers Joaquim Valls i Argullós i el local de propietaris de la prosperitat al final de la Via Júlia. Nou barris va començar a créixer a partir de la dècada dels 50. 1950. El nom de la prosperitat prové del fet que les persones que arribaven al barri ho feien amb la intenció de millorar les seves condicions laborals i de vida. Prosperitat vol dir bon futur i això és el que buscaven els nous veïns, un millor futur per a ells i les seves famílies. El nostre barri compta amb 26.389 habitants. Té unes dimensions de 0,59 quilòmetres quadrats. La Prosperitat és un barri del districte de 9 barris. Limita amb Via Favència, Via Júlia, Passeig Vall d'Aura i amb la Meridiana. Té forma de romba i molts veïns l'anomenen la Juanola. Aprofitant la celebració del 8 de març, Dia Internacional de la Dona, a l'escola vam fer una exposició que ens descobria els noms dels carrers del barri amb nom de dona. Sabíeu que actualment la presència de les dones al nomenclató de la ciutat de Barcelona és mínima? Només un 7,75% dels noms de carrers de la ciutat homenatgen a dones. Hi ha un total de 355 noms de dones d'un total de 4.596 espais. Els noms de carrers amb nom de dones al nostre barri són 18, entre ells Marie Curie, Aurora Díaz Plaja, Carmen Laforet, Concepció Arenal, etc. Durant els mesos de gener i febrer, les dues classes de 5è hem estat investigant els arbres i els ocells del barri. Hem après que és una clau dicotòmica i l'hem fet servir per descobrir els arbres que tenim al pati. Hem investigat una pàgina web on es recull la biodiversitat de la ciutat de Barcelona, veient quines són les principals espècies catalogades al barri. Els principals arbres del barri són l'olivera, l'arbre de l'amor, els plataners, les palmeres, la magnòlia, etc. Hem après que és un reclam, que serveix per reproduir els cants dels ocells i que responguin. Hem vist vídeos de com els nostres companys de 6è el curs passat el van fer servir al Parc de la Guineueta. Les espècies més comuns al barri són el pit roig, les cotorres, els coloms i les garses. Ara us explicarem per què serveix un reclam i què és un reclam. Un reclam és una gravadora que serveix per cridar els ocells. Ara us ensenyarem un vídeo on surt una persona amb un reclam criant els ocells i els ocells li contesten. Escolteu?
dels ocells al Parc de la Ciutadella. El JClip t'explica moltes coses sobre els ocells, com per exemple els cants dels ocells, com són els ocells, les parts del cos dels ocells, etc. El que més ens ha cridat l'atenció han sigut els cants dels ocells. Com per exemple la merla, la garsa, el bernat pesclaire, etc. Per acabar, cada classe van preparar preguntes per l'altre grup amb 4 possibles respostes i van fer un Kahoot. Enguany, dins del projecte Esplau, hem fet una anàlisi de la contaminació acústica del nostre barri. Aquests són els resultats. Vam anar a 8 punts diferents del barri per tal de poder analitzar els nivells de contaminació acústica de la Prosperitat. Carrers amb poc trànsit, d'altres amb més moviment, amples o més estrès. Portaven sonòmetres. Vam registrar valors d'entre 80 i 76 decibels. Als llocs on el registre va ser més baix, vam obtenir 60 decibels. en els carrers més grans i amples hi ha més soroll i en els més petits i estrets hi ha menys soroll. Els carrers on els decibels són més alts són aquells on hi passen més cotxes i hi ha més carrils. Els carrers més grans són punts de trobada. Als carrers més grans hi ha més comerços. A l'haver-hi més gent hi ha més soroll. En això podem concloure que al barri hi ha força contaminació acústica. Entre tots hem pensat propostes d'acció de millora. Les botigues es podrien distribuir per tot el barri. Alguns carrils per als cotxes de Passeig Veu d'Aura i Via Júlia podrien ser substituïts per carril bici. I s'hauria de potenciar l'ús de bicicletes i transports públics per sobre de l'ús particular de cotxes i motos. Enquestes. Durant el mes de març hem enviat enquestes a les nostres famílies i als nostres veïns per saber com es mou la gent del barri i quins són els nostres hàbits a l'hora de comprar. Vam fer entre tots més de 50 enquestes. Aquestes són les conclusions més importants a les que hem arribat. La majoria de les persones enquestades van ser dones i van contestar que compren a botigues del barri. La gran superfície on compra més gent del barri és la maquinista. Més de la meitat dels enquestats no compren per internet. Els productes que solen comprar fora de les botigues del barri són calçats, roba i complements. El 70% de les persones enquestades van ser dones i gairebé un 70% viuen al mateix barri de l'escola. Més d'un 50% dels enquestats fan 2 viatges cada dia i només un 11% fan més de 4 viatges. Per la meitat dels enquestats són desplaçaments que no duren més de 30 minuts. Un 40% dels enquestats fan servir el transport públic, el més utilitzat és el metro, seguit de l'autobús. Pel que fa al transport privat, el més fet servir és el cotxe. El 75% dels enquestants estan contents amb el transport públic del barri. Com us hem explicat al principi, aquests anys s'ha modificat una mica la nostra forma de treballar al barri. No vam poder anar a veure els llocs emblemàtics, tots junts i juntes. Ho vam fer per parelles i amb les nostres famílies. A les classes vam preparar els 12 llocs emblemàtics i les presentacions. I després vam anar a gravar. Gràcies, famílies. Escolteu atentament i gaudiu el recorregut. Jo, Rubén. I jo, Daniela. El grup 1, que està format per Cesc i Gilmel. I us parlarem sobre la plaça de la República. La plaça de la República està en 2 barris. Entre Passeig Veu d'Aura, Verdum i Via Júlia. L'estàtua es va construir a l'any 1934. Està dedicada a Francesc Pi Maragall, president de la Primera República Espanyola. És l'emblema de llum major i un dels símbols de 9 barris. Integra una estàtua i un medalló que es va inaugurar en 1934 en el centre de Barcelona i que amagats després de la Guerra Civil en la seva recuperació
el 1990. La plaça de la República abans es deia la plaça de Llucmajor. Li van canviar el nom a la plaça de la República el 14 d'abril de 2016. La plaça té 9.000 metres quadrats, medeix 4,5 metres. Té forma d'estructura d'acer patinable i aspecte abstracte. Actualment és una rotonda per ajudar a que el tràfic sigui més fluid. Serà un parc. Gràcies per escoltar-nos. Som el grup 2 i hem fet un treball sobre Can Dragó. Hola, som el grup 2. Som l'Alba i l'Héctor. El Parc de Can Dragó està situat al barri de Porta, al districte de 9 barris de Barcelona. Abans de la creació del parc, aquests terrenys eren tallers ferroviaris propietat de la Renfe. Els tallers van deixar de funcionar al 1965. A partir de llavors, els veïns de la zona van començar a sol·licitar més zones verdes. Finalment, al 1977, l'Ajuntament de Barcelona va construir equipaments d'habitatge públic. Can Dragó està delimitat per Meridiana i Rio de Janeiro. Té una superfície d'11,86 hectàrees. A Can Dragó ara hi ha un Eurofitness i piscines públiques. En el seu futur podria ser un parc. La història de Can Dragó es remunta a la Guerra de Successió al 1714, una companyia de tropes borbòniques coneguda com els Dracs. Gràcies per escoltar-nos. Hola, som l'Abderrahim i l'Iker i hem estat estudiant la mitjana escultòrica de l'Avinguda Rio de Janeiro. Hola, som el grup 3, que està format per la Yahweh i el Nil. En classe hem estudiat un lloc emblemàtic que es diu la mitjana escultòrica, que està situada a l'Avinguda Rio de Janeiro. La mitjana escultòrica es va crear per l'escultor Agustín Roquer i els arquitectes Carles Teixidó i Paloma Bargallí. Es va crear l'any 1989, en març. Va costar 16 milions de pessetes. La mitjana escultòrica serveix per decorar l'Avinguda Rio de Janeiro. Els materials utilitzats per la seva creació és el formigó comprat tenyit. És l'estructura més llarga de Barcelona, a 306 metres de llarg. Està feta per 11 peces. Va costar 17 milions de pessetes. Els veïns van demanar que aquest carrer no fos simplement una via ràpida per aconseguir el negre entès del monument. Es va utilitzar una pintura de color merenga, amb la qual es va barrejar amb un pigment portat d'Alemanya. La mitjana escultòrica serveix per decorar l'Avinguda de Rio de Janeiro. Nosaltres pensem que la mitjana escultòrica en el seu futur es farà servir per al mateix, però una mica més inclinada i una mica més desplaçada. Gràcies per escoltar-nos. Hola, som el grup 4, que està format per l'Ivan i la Javi. Som el grup 4, que està format per la Emma i l'Albert. I ara us parlarem sobre la Harry Walker. La Harry Walker està situada al passeig de Taura, fent cantonada amb Avinguda Rio de Janeiro. La Harry Walker estava associada a la fàbrica Hispano-Villiers, creadora del biscúter, que donava feina a gairebé 500 empleats. La vaga dels treballadors i les protestes veïnals per la contaminació que produïa van acusar-ne el declivi i finalment l'empresa es va traslladar a Polinyà. Els 3.000 metres quadrats que hi ha al recinte de la Prosperitat es va convertir de mica en mica en una gran plaça i en equipaments. L'Institut Sant Andreu, l'Escola Santiago Rusiñol, el Camp Rio de Janeiro i el pavelló poliesportiu municipal Valldaura. La Harry Walker medeix 3.000 metres quadrats. L'escultura es va crear l'any 1999. L'escultura és una font de metall. La Harry Walker ara és un parc públic. Hola, som la Nadine i la Kiara. Soc el Diego. I jo soc l'Anna. I avui us farem una presentació de la plaça Àngel Pestany. La plaça Àngel Pestany està situada en els carrers Sant Gràcia, Sant Francesc Xavier i Enric Casanova. La plaça Àngel Pestanya va ser inaugurada l'any 1986. El nom d'Àngel Pestanya l'únic. Aquest senyor era un anarcosindicalista espanyol que tenia un partit polític sindicalista.
Li van posar el nom Àngels Pestanya a un solar perquè és un motor d'organització i de lluita a les treballadores. És el cor de la prosperitat, on els nens poden lluitar i passar-se-la. Al mig hi ha una font en forma de creu. Hi ha un casalet que té moltes activitats com per exemple cafeteries, escoles. S'utilitza per moltes coses, com per exemple per berenar, per fer esport, per jugar, per relacionar-se, etc. I quin pot ser el seu futur? Nosaltres creiem que es quedarà com ara mateix, però potser canviarà alguna cosa. A l'estiu fes un ferre perquè les famílies s'ho passin molt bé amb els seus fills. Esperem que us hagi agradat la nostra presentació. Gràcies per escoltar-nos. Hola, som la Galadriel, el Joel, l'Arnau i l'Andrea. I ara us anem a fer la nostra presentació sobre la Via Júlia i l'Escullera. Via Júlia està situada entre els barris de Verdum i Prosperitat. I l'escultura Escullera està a un carrer de la Via Júlia. Les tres escultures es van posar inicialment a la plaça Francesc Layret, el 1988. El 1999 es van canviar de lloc i es van posar a l'altre costat de la Via Júlia, en uns jardins anomenats Via Júlia, dissenyades per Jaume Premsa. La història d'aquesta via es remunta als anys 20 del segle XX. En els barris de Verdum i Prosperitat van començar a emergir cases autoconstruïdes que es van anar extenent. El nom de Via Júlia data 1942 i recorda l'antic nom del roman de Barcelona. En el primer tram, des de la plaça Major fins a la intersecció a l'altura de la plaça Francesc Layret, està dominant per les rambles laterals amb voreres de 8 metres d'amplada i doble filera d'arbres. En el segon tram, entre Layret i Via Favència, dos vials resten més separats per una rambla que al tram central arriba als 23 metres d'amplada. En el primer subtram d'aquest espai trobem l'escultura de Sergi Aguilar Júlia, dedicada als nous catalans en clau homenatge als immigrants que van començar a establir-se a nou barris. La Via Júlia actualment és un passeig i l'escultura anomenada Escullera serveix per decorar la Via Júlia. El futur de la Via Júlia jo crec que serà una avinguda peatonal i l'escultura Escullera jo crec que com a escultura l'ús que té ja està bé. Doncs allà es fa la Fira de Nadal, la cavalcada dels Reis i la cavalcada de Carnaval. Abans l'Escullera estava a l'altre costat de Via Júlia. Gràcies per escoltar-nos. Hola, som el grup 7 i ens volem presentar el nostre treball del Parc de la Guinagüeta. El Parc de la Guinagüeta es troba al barri de la Guinagüeta, al districte de Nou Barris. El Parc de la Guinagüeta és un dels parcs que en la segona meitat del segle passat es va crear a Barcelona amb l'objectiu de dotar espais verds. Els polígons d'habitatges que es van anar construint per acollir una part important de l'emigració obrera que va arribar a la ciutat entre les dècades de 1950 i 1960. A la part superior que da a la Ronda de l'Elx es troba un camp de futbol i diversos equipaments esportius, mentre que en l'inferior es troba la part més enjardinada del parc, on hi ha un gran estanc. També hi ha 2 taules de ping-pong i una gran plaça. Utilització actual. Pots relaxar-te, jugar al ping-pong, al futbol, pots passejar el teu gos, quedar amb amics i passar l'estona. Quin pot ser el seu futur? Nosaltres creiem que pot seguir sent un parc per molts anys. En ell té presents aspectes d'interès. Un dia vaig anar al parc a jugar a futbol i em vaig trobar que hi havia moltes caques de gos. La gent és municípica i no neteja les caques de gos. I tota aquesta informació l'hem trobat a web Wikipedia, Història del Parc de la Guinagüeta, i també a Barcelona.cat, informació del Parc de la Guinagüeta.
Aquí tenim la guineu que dona nom al parc. I aquí tenim el llac emblemàtic del parc de la Guineueta. I aquí tenim com divertir-nos al parc. Hola, som el grup 8 i presentem el Parc Central de Nou Barri. Esperem que us agradi. El Parc Central de Nou Barri està situat al districte de Nou Barri de Barcelona, amb 17,7 hectàrees i és un dels parcs més grans de la ciutat. El projecte fou dels arquitectes Carme Fiol i Andreu Arriola i s'efectua en 3 fases. La construcció va començar a l'any 1999 i va acabar l'any 2007. L'antic manicomio de Santa Creu ara és l'Ajuntament i la biblioteca. Nosaltres creiem que la utilització actual del parc és l'Ajuntament i la biblioteca. Anècdotes i altres aspectes d'interès. Compta de més de 1.000 arbres de 49 espècies diferents, així com un palmerar únic en la ciutat. Té 1.562 arbres i més de 500 arbustos. L'altra singularitat en aquest parc és l'aigua, present en fonts i grans llacs. Tota aquesta informació l'hem trobat en la pàgina Manicomio de Santa Creu, inaugurat l'any 1889. Dissenyat per l'arquitecte Josep Oriol i Bernadet, seguint les directrius d'Emily P. i Molist, amb capacitat per 600 pacients. Pot seguir sent la biblioteca i l'Ajuntament, però pot ser un lloc més gran per fer esports i escenaris per cantar. L'oferta del parc s'ofereix com zona d'oci, passeig i repòs de 4.500 metres quadrats. Hola, som el grup 9 i avui us presentarem el depòsit d'aigües pluvials de Nou Barri. Avui és 7 de març de 2021. Es situa al carrer de Vilalba dels Alts. El 1999 es va inaugurar la biblioteca de la Universitat Pompeu Fabra, de l'antic dipòsit d'aigua, construït el 1874 per Josep Fontserè. Aquesta aigua es fa servir per netejar els carrers, el rec de zones verdes, l'alimentació del llac del Parc Central i la neteja del depòsit d'aigües pluvials. La seva mesura és de 75.000 hectòmetres cúbics. Els dipòsits d'aigües pluvials serveixen per recollir l'aigua de la crisi. Nosaltres pensem que els depòsits d'aigües pluvials en el futur podrien ser un búnquer. El dia que ens van dir que ens van tocar els depòsits d'aigües pluvials no sabíem res d'això. Era nou per nosaltres. I tota aquesta informació l'hem encontrat a snsostenible.cat, a YouTube, Dipòsits d'aigües pluvials història i a elperiódico.cat. I aquesta ha sigut la nostra presentació. L'aqüeducte de Nou Barri. Aquesta obra formarà part de la conducció d'aigua d'uns 50 quilòmetres de llargavia, que va construir l'empresa Palau Garcia i companyia per bastir la ciutat. L'empresa va ser comprada per capital francès i reconvertida en la Societat Generale d'Aus de Barcelona, en origen de l'Associació General d'Aguas de Barcelona. Es va explotar el canal fins a mitjans dels anys 50, moment en què la ciutat va superar els 1,5 milions d'habitants i es va iniciar la canalització del riu Ter. Aquest tram d'aqueducte es troba dins del Parc Central de Nou Barri, on es va iniciar el 1999. Està situat al Parc Central de Nou Barri. És un pont de pedra amb 3 forats per davall per menjar algú o qualsevol. Hola, som el grup 10 i us volem presentar al centre comercial Som Multiespai amb Laura, Gerard, Ricard i Ainhoa. El centre està situat al costat de les piscines de Can Dragó. Té un espai de 7.000 metres quadrats. Dels que 34.000 corresponen a oci i comerços.
22.000 metres a zones comuns i 44.000 metres a aparcaments. Som Multiespai, antigament nombrat, era un siti fins al 15 d'abril del 2018. És un centre comercial situat en l'estricte barcelonès de Nou Barris. El centre dispon de 35 botigues repartides en 3 nivells. Heron City va ser inaugurat el 20 de setembre de 2001 i té 1.600 places d'aparcament. Per comprar, per anar al gimnàs, per anar al cinema, per anar al Mercadona, també restaurants. Nosaltres creiem que el seu futur podria ser que es fes més gran i que hi hagi més comerços. De petit, quasi em perden una de les botigues de Som Multiespai. La masia de Can Verdaguer està situat al carrer Piferrer. Es va construir al segle XII i es va renovar l'estructura al segle XIV. Entre l'any 1858 i 1931 es van realitzar les reformes. Els trets més característics són el rellotge de sol, el portal d'arc de mig punt, adovellat, el jardí posterior, que té la palmera més gran de tota Barcelona. La masia de Can Verdaguer és una construcció rural molt bella, que es va construir al segle XII. Per fora és blanca i per dintre és molt elegant. Originalment, la masia estava envoltada de camps de raïm. Aquesta premsa és on es feia el vi antigament. El Can Verdaguer és un tipus de construcció rural que abunda. Això que esteu veient ara eren les golfes de la masia de Can Verdaguer. Ara és una sala d'exposicions. Entre tot el grup hem pensat que la masia de Can Verdaguer seria un restaurant rural. Bé, fins aquí la nostra presentació. Esperem que us hagi agradat. Moltes gràcies per la vostra atenció.